temps estan canviant? Hi ha molta gent que diu que cada vegada notem menys el canvi d'estacions, que el temps està canviant. Per què s'està produint aquest canvi climàtic? Com ens afectarà? Els temps estan canviant. Un programa especial dels serveis informatius. I després... Diuen que s'acosta neu. Potser tenim un cop de sort i la tempesta ens passa de llarg. Cap al migdia, segurament, avançarà cap a l'est. I a molta altitud es cristal·litzarà donant lloc a allò que en diem neu. Volia parlar del temps o només buscava conversa? El súmmum de l'home del temps és estar atrapat en el temps. Dimarts, a TV3, una nit diferent. Els temps estan canviant, amb un especial informatiu i la pel·lícula Atrapat en el temps.